Molt bé, doncs com que tenim feina encara per entrar en matèria, en tema de grups, en tema de grups d'interès i d'agendes, donarem pas doncs, a aquesta nova intervenció que té per objecte a presentar-vos el protocol d'actuació en les relacions entre els alts càrrecs i el personal directiu i això que abans he introduït aquestes persones o grups, és a dir, associacions, organitzacions, representacions sindicals, empresarials, consultories, despatxos professionals de tota mena. Lògicament aquest protocol es va considerar necessari per part de l'organització, no per aplicar-lo de manera com a autònomes, com a autòmats o així amb fredor en les persones que ens vinguin. Aquest protocol es va dissenyar perquè quan el govern va entendre que s'hauria d'aplicar aquestes previsions del Codi de Conducta i de fer entrar en joc el registre de grups d'interès, aquesta nova cultura, aquesta nova pràctica podia suscitar força dubtes en la seva aplicació i que era bo intentar, segur que no els resoldrem tots, però que era bo intentar donar algunes orientacions, algunes directrius, tant als alts càrrecs com al personal que tenen més a prop, perquè comptessin amb algunes pautes d'actuació a l'establir aquestes relacions amb els grups d'interès. Evidentment, i suposo que la ponent també ho celebrarà, aquests protocols no ho resolen tot. No són un manual d'instruccions detallat. Simplement el que contenen, com us deia, són unes pautes, unes orientacions, confiant que les organitzacions hi treballen persones, hi treballem persones, hi treballem humans, no? Que interrelacionem amb altres humans i que, per tant, a partir de l'experiència que tenim, hi posarem tot el seny, tota la calidesa i tota la paciència que convingui. Per això remarcava també que en aquesta qüestió, en aquesta regulació dels grups d'interès, no s'ha d'enfocar únicament com una qüestió de control o de supervisió, sinó d'alguna manera de col·laboració. De destacar en aquells grups d'interès que hi tinguin una certa resistència, per dir-ho d'aquesta manera, els efectes positius, no únicament en termes d'avantatges que puguin obtenir d'inscriure's en el registre, sinó de remarcar que d'aquesta manera, que actuant d'aquesta manera, els grups d'interès ajuden les institucions públiques en aquesta tasca de regeneració política i d'increment, per dir-ho així, del comportament democràtic. Com us deia, tornant al principi, aquest protocol el podeu consultar avui mateix al Diari Oficial i a diversos llocs disponibles per tothom, a Atri mateix, a les intranets departamentals. No és especialment complicat, ens sembla, i per presentar-lo li cediré la paraula a la Gemma Capdevila, que és la subdirectora d'Entitats Jurídiques i del Protectorat del Departament de Justícia. Abans d'entrar directament en el protocol, voldria fer una mica un emmarcar dins dels instruments que l'han aprovat, diguéssim. Com s'ha dit en diverses ocasions, el govern, el dia 21, dimarts passat, va aprovar un acord mitjançant el qual s'aprovava el Codi de Conducta i altres mesures de transparència en matèria de transparència, grups d'interès i ètica pública. Pel que fa als grups d'interès en concret, algunes d'aquestes mesures són importants, com és, per exemple, la pròpia aprovació del Codi de Conducta, l'establiment de la mesura de que els alts càrrecs actualment que estan exercint les seves funcions tenen un termini d'un mes per adherir-se a aquest nou Codi de Conducta, així com els que comencin a prestar les seves funcions, el mes comptarà a partir del seu nomenament o del seu contracte, perquè es tracta dels alts càrrecs al servei de l'Administració de la Generalitat o dels directius del sector públic.
El propi acord també crea un comitè assessor d'ètica pública, com ha comentat abans la secretària, i una de les funcions és respondre a les consultes, observacions, suggeriments dels alts càrrecs i personal directiu relatius a la conducta ètica en l'exercici de les seves tasques. Per tant, ja tenim un element de consulta quan se'ns plantegi algun dubte en relació a l'aplicació del protocol de relació dels alts càrrecs amb els grups d'interès. I finalment, la pròpia aprovació del protocol, que s'estableix com unes mesures, uns criteris d'actuació dels alts càrrecs i els directius del sector públic, els alts càrrecs de la Generalitat i els directius del sector públic, en les seves relacions amb els grups d'interès, en aquest sentit ampli que ha definit anteriorment el director. A banda, també imposa unes obligacions als departaments més directament afectats o més directament implicats en l'elaboració de tot aquest marc regulatori, com és el Departament de Justícia, que a través de la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques ha de facilitar un accés ràpid i àgil a les dades que consten en el registre de grups d'interès. El Departament d'Afers i Relacions Institucionals Exteriors i Transparència ha de facilitar la publicació la publicitat de les agendes oficials dels alts càrrecs. I finalment, l'Escola d'Administració Pública, també en col·laboració amb la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques i amb els altres organismes o els altres òrgans implicats, doncs ha de dur a terme un programa de formació per garantir, diu especialment, tal com s'ha dit, que les persones que tenen la gestió de les agendes dels alts càrrecs coneguin el protocol i l'aplicació d'aquest protocol. Mitjançant aquest acord de govern s'aprova el codi de conducta i els efectes concrets dels grups d'interès té, d'una banda, en l'apartat 5.5, quan parla de la publicitat de tota l'activitat dels alts càrrecs, parla de la publicitat de les agendes oficials, especialment en la seva relació amb els grups d'interès. I pel que fa als grups d'interès en concret, estableix l'obligació dels alts càrrecs, tal com s'ha dit també, de vetllar pel compliment de la normativa reguladora dels grups d'interès, sobretot posant en coneixement també dels òrgans competents les irregularitats que puguin detectar quan s'hi relacionen amb aquests grups d'interès, això d'una banda. I de l'altra, ajustar les seves relacions als protocols d'actuació i als criteris corporatius que es puguin establir en aplicació d'aquest codi de conducta en relació amb els càrrecs. Sí, doncs, el protocol, que tot això està publicat avui al DOC i és, diguéssim, un dels annexos d'aquest acord de govern, es tracta de pautes i criteris homogenis per tot el sector públic de la Generalitat i per l'administració de la Generalitat pels alts càrrecs de relació d'aquests alts càrrecs amb els grups d'interès. I a banda de l'apartat 2, que és concretament com s'ha d'articular la relació amb els grups d'interès des del principi, des del moment en què s'agenda aquest contacte, també té altres pautes aquest protocol, com és, per exemple, el deure de coneixement, imposa als alts càrrecs el deure de coneixement de la regulació dels grups d'interès, saber què és un grup d'interès, saber quines activitats del grup d'interès han de ser objecte d'inscripció en el registre i també conèixer el codi de conducta comú que està publicat està inclòs en el decret 171, que és el que regula el registre de grups d'interès, però per facilitar el coneixement també està publicat juntament amb aquest acord com un annex, tant el codi de conducta comú com la pròpia definició de grups d'interès i de les activitats subjectes d'inscripció. Els alts càrrecs també han de procurar que les persones que estiguin que treballin amb ells, les persones que col·laborin, les persones que estiguin adscrites a les seves unitats i especialment aquelles que col·laborin més estretament i, per suposat, les persones que gestionen la seva agenda, coneguin quin és el protocol i quina és la manera com s'hi han de relacionar amb els grups d'interès. També parla el protocol de les agendes oficials, que serà objecte de la propera intervenció, és a dir,
L'actuació, el registre de grups d'interès té aquestes dues vessants. D'una banda, fitxar el grup d'interès, i aquest grup d'interès ha d'estar inscrit per poder reunir-se, per poder interactuar amb l'alt càrrec. Però d'una altra banda, també és important conèixer quina és aquesta interactuació que s'ha portat a terme entre el grup d'interès i l'alt càrrec. I això, una d'aquestes maneres de conèixer o de donar-hi publicitat és mitjançant la publicació de les agendes oficials. És important destacar el que es comentava dels drets, dels grups d'interès, que bàsicament són el dret de, o sigui, la facilitat per poder accedir a aquests contactes amb els alts càrrecs, la possibilitat de que se'ls transmeti informació relativa al seu àmbit d'actuació i, finalment, el que pugui constar la seva aportació en aquelles polítiques públiques o en aquelles normes en les que han participat. I finalment el protocol parla de les actuacions de control i compliment de la normativa, que bàsicament és que consisteix en que els alts càrrecs, quan tenen coneixement d'una irregularitat, l'han de posar en coneixement de l'òrgan competent, mitjançant l'òrgan competent, que en aquest cas és el registre, mitjançant els procediments instant el procediment de verificació pel propi registre o mitjançant els procediments d'alerta i denúncia que properament estaran ja habilitats en el registre, els formularis estaran habilitats en el registre. També diu que s'han d'abstenir de mantenir qualsevol tipus de contacte amb aquests grups d'interès quan coneguin que s'ha produït aquesta irregularitat o interrompre el possible contacte que tinguin quan així ho coneguin. Aleshores, centrant-nos en el que es refereix a la part 2 del protocol, que fa referència a la inscripció registral i a les relacions amb els grups d'interès, a l'ATRI, al portal ATRI, hi ha un apartat aquí al costat que porta directament a la pàgina web a l'intranet del Departament de Justícia. I aquí ens trobem que, si cliquem aquí en els grups d'interès, entrem en l'intranet i aleshores veiem... Veiem tots aquests apartats que són importants a l'hora de poder agendar una reunió amb l'alt càrrec. El que diu el protocol és que hi ha tres supòsits molt clars. El primer supòsit és que quan un grup d'interès ha de tenir un contacte amb un alt càrrec, ha d'estar inscrit en el registre de grups d'interès. O sigui, aquesta és la situació ordinària i, per tant, seria la situació desitjable. A l'hora de sol·licitar aquest contacte o quan hi ha aquesta primera voluntat, la persona que ha d'agendar aquesta reunió es pot anar mitjançant l'ATRI, i també veurem que hi ha una altra possibilitat, ha d'anar al registre de grup d'interès i comprovar si aquest grup d'interès està inscrit. A l'entrada al registre de grups d'interès, a la consulta, es pot veure que es pot, en el cercador de grups d'interès inscrits en el registre, si es coneix el nom, es pot posar el nom, però si no, hi ha la possibilitat de fer la cerca. Actualment la cerca alfabètica es pot portar a terme amb aquest cercador, hi ha l'ordenació alfabètica, però estem en procés de fer una cerca alfabètica més intuïtiva amb l'abecedari, o sigui, serà més senzill, però encara estarà aviat això, estarà aviat en funcionament. Llavors, si el grup d'interès està inscrit, s'agenda la reunió i no hi ha més problema. En el cas que el grup d'interès no estigui inscrit, s'ha de consultar que no estigui en procés d'inscripció, també en aquest mateix apartat. Si està en procés d'inscripció, vol dir que ha fet la sol·licitud, però encara no s'ha resolt la seva inscripció, però igualment ja es pot agendar la reunió. El problema està quan ni està inscrit ni està en procés d'inscripció. En aquest cas, amb caràcter excepcional, el protocol preveu que es podrà, per una sola vegada, si no s'ha inscrit ni està sol·licitat, dur a terme la reunió, si bé caldrà que el representant del grup d'interès signi un document. És que en realitat allò on hem anat primer era la intranet.
perdó, el web, però a on s'ha d'anar és aquí, on diu departament, grups d'interès, que és la intranet del departament, i aquí hi ha aquests documents. Hi ha el procediment previ al contacte amb el grup d'interès, que és això que veurem ara, la consulta del registre, els grups en procés d'inscripció, i en el cas que no estiguin ni inscrit ni en procés d'inscripció, se li facilitarà en el moment de la reunió aquest document que el representant del grup d'interès signarà, i en aquest document és el compromís, és aquest, el compromís, sí, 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 el d'aquí, el compromís de... Aquí, perdó, és el compromís d'inscripció en el termini de 10 dies. Bueno, s'obrirà. Sí. Ara, és un document que s'ha aprovat juntament amb el protocol i és el compromís del representant del grup d'interès que en el termini de 10 dies s'inscriurà en el registre de grups d'interès. Aleshores, aquest document, un cop s'ha formalitzat, s'ha signat, s'ha d'enviar a la bústia del, bueno, el registre de grups d'interès, ara us ho ensenyaré. I això també s'inclourà en una base de dades, perquè en el cas que, o sigui, que s'hagin fet les dues fases anteriors i aquest grup d'interès no estigui inscrit, abans de fer-li signar aquest document s'haurà de comprovar que no estigui que no hagi formalitzat un document de compromís i que aquest document estigui encara vigent, o sigui, que no hagin transcorregut els 10 dies, perquè si no han transcorregut els 10 dies es pot agendar la reunió, perquè està dins del termini del compromís. En el cas que aquest grup d'interès hagi formalitzat aquest document, hagin transcorregut els 10 dies i no hagi sol·licitat la inscripció, aquesta reunió no s'hauria d'agendar. Tot aquest procés que sembla així explicat, sembla una mica complicat, a dins dels materials que s'han elaborat en el Departament de Justícia, en col·laboració amb els altres departaments implicats, com hem dit, s'ha elaborat aquesta guia, que a banda d'aquesta guia sobre els grups d'interès i el protocol aplicable, que a banda de fer referència al concepte de grup d'interès, als motius pels quals doncs, hi ha aquesta obligació legal i aquesta obligació que està inclosa en el Codi de Conducta, i aquest apartat molt important que seria el dels avantatges que té el registre dels grups d'interès, que és un apartat important perquè pot servir quan es produeixi, que probablement es produirà en alguns casos certa resistència, perquè totes les novetats, tots aquests canvis poden portar certa resistència, especialment pels grups d'interès que se'ls imposa aquesta obligació d'inscriure's, doncs se'ls pot explicar que aquests avantatges estan des del punt de vista propi del prestigi, així com dels drets que incorpora la inscripció en el registre de grups d'interès, com des del punt de vista dels servidors públics, que també suposa una tranquil·litat perquè aquesta reunió està dins de la legitimitat de que el grup d'interès està inscrit i per tant és transparent, com de la pròpia societat, per el que dèiem de l'enfortiment del principi democràtic, la transparència i la integritat. Bé, doncs en aquesta guia que hi ha això, que a més també s'ha incorporat un seguit de grups d'interès ordenats en diferents categories que serveixen com a exemple quan es puguin produir algun dubte. Aquí hi ha alguns exemples del que s'ha considerat grups d'interès i que aquests ja estan inscrits en el registre. A banda d'això, hi ha l'apartat 6è, que explica aquest procediment previ que he explicat, el procediment previ a la concertació d'aquest contacte. Aquest contacte, com sabeu, pot ser o bé una reunió, o bé una audiència, o bé la participació en un acte conjunt entre el grup d'interès i l'alcàrrec, o bé que convidin a l'alcàrrec amb un acte, com pot ser una conferència, i també la participació en els processos d'elaboració de normes. Doncs aquí s'explica aquestes tres fases. Les fases són, com hem dit, que estigui inscrit, comprovar que estigui inscrit, si no està inscrit, comprovar que estigui en procés d'inscripció, si no està en procés d'inscripció, comprovar que no hagi formalitzat un document de compromís d'inscripció en aquests 10 dies i si l'ha formalitzat que encara estigui vigent, i en última instància doncs, fer-li formalitzar aquest document per una sola vegada i amb caràcter excepcional previ al contacte. Tot això està resumit aquí, en aquest fluxograma, d'una manera gràfica.
I a més, aquí també hi ha els enllaços a cada una de les, dels apartats que us he comentat de la intranet del departament. És a dir, quan es vulgui concertar un contacte, s'ha de comprovar si el grup d'interès està inscrit. Si el grup d'interès està inscrit, doncs això és el sí, s'agenda la reunió. Si no ho està, si no es comprova en el registre de grups d'interès, si no està inscrit, s'ha de comprovar que està en procés d'inscripció, una altra vegada també en el registre, com veiem. Tot això es linka amb el registre. Si no està inscrit ni ha sol·licitat la inscripció, s'ha de comprovar el document. Si el document està vigent, se li recorda la necessitat de que s'inscrigui, però es pot agendar. I si no està vigent, no es pot... No es veu sencera la pàgina? No es veu sencera la pàgina? Bueno, doncs no es pot fer el contacte, i en el cas de que no hagi formalitzat el document prèviament, se li pot fer formalitzar el document. Tot això, a banda de tot això, també hi ha el model aquest, també hi ha aquest model que es pot enviar en el cas que el grup d'interès no estigui inscrit, que és aquest document recordatori de l'obligació, és un model de correu electrònic, recordatori de l'obligació del grup d'interès d'inscriure's en el registre de grups d'interès de la Generalitat i del seu sector públic. Jo el que volia... Se'ns han plantejat ja alguns dubtes. En algunes sessions que s'han fet prèviament s'han plantejat dubtes. Alguns dubtes els hem intentat resoldre en les mateixes sessions. Alguns dubtes doncs, els hem hagut d'estudiar una mica més. El que volia comentar, és, com ja ha comentat anteriorment el director, és que tot aquest registre, totes aquestes noves obligacions, tot aquest procés que té aquest procés que té aquesta qualitat de canvi i que té aquesta voluntat d'aprofundir en la transparència i en la democràcia, tot això està en construcció. Per tant, a poc a poc, entre tots, anirem trobant, també una mica en el sentit que parlava la ponent anterior, doncs una mica a poc a poc anirem trobant la manera d'aplicar-ho i la manera de resoldre els dubtes que es vagin plantejant. Llavors, el que us volia comentar també és que per les persones que hagin d'agendar aquests contactes, en la guia que anteriorment us he mostrat, hi ha uns telèfons, al final, hi ha uns telèfons que són els telèfons per qualsevol dubte que tingueu, us adreceu aquests telèfons a la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques, i també tenim aquesta bústia habilitada tant per rebre els documents de compromís com per rebre les consultes que, bueno, els dubtes que s'us puguin plantejar. I bueno, estem a la vostra disposició i que tots junts n'hi anirem aprenent. I pel que fa als grups d'interès, en aquest document que us he mostrat, que és el document que se'ls pot enviar per recordar-los l'obligació, també hi ha un telèfon i també hi ha una bústia per resoldre els dubtes, que és el de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà del Departament de Justícia, per resoldre els dubtes que se'ls plantegin. Són separats, diguéssim. Els grups d'interès es poden adreçar en aquest telèfon, en aquesta bústia, i les persones que hagueu d'aplicar aquest protocol us podeu adreçar en aquest que consta en aquesta guia. Només dir-vos que això, que probablement trobareu resistència, que s'hauria de positivitzar en el sentit, doncs, de primera, que és una obligació que estableix la llei, però que ara ja és una obligació que, a més d'establir la llei amb caràcter general i pels grups d'interès, ara és una obligació que estableix el codi ètic pels alts càrrecs i, per tant, i que, a més, no és una obligació que s'estableixi en un departament concret i per un alt càrrec concret, sinó que és una obligació corporativa, com dèiem, i que tota l'administració de la Generalitat i tot el seu sector públic actuarà d'aquesta manera. I positivitzar també en el sentit dels avantatges que us deia, que estaven en aquell apartat 5 de la guia, i bueno, que en última instància el que us deia també el director, tot això es fa doncs, amb la primer pel compliment de la llei, però a més per aprofundir en la democràcia, en la transparència i per recuperar, si és que s'ha perdut en alguns casos, o per enfortir la confiança en les institucions. Fins aquí. Molt bé. Fem preguntes?
Mira, només una acotació abans de donar pas a la propera intervenció, ja sobre l'agenda. Ho hem donat per suposat, però, i ja ho vaig potser m'hi ha referit, el procés d'inscripció que els grups d'interès tenen a la seva disposició, l'obligació d'inscriure's és del grup d'interès, de l'organització que vulgui prendre aquest contacte, i aquest formulari que tenen a la seva inscripció, com m'heu vist abans, no hi hem insistit, però és electrònic, és a dir, la inscripció en el registre de grups d'interès és únicament telemàtica. Els representants d'aquest grup han d'acreditar la seva personalitat, això ho han de fer a través de certificats de firma electrònica, i com sabem tots, perquè tots n'hem gaudit i tots n'hem patit de la tecnologia, doncs el desenvolupament d'aquests aplicatius té la seva gràcia, per dir-ho d'aquesta manera, i es va fent. Jo crec que avui funciona correctament. Només us volia donar la dada que a través d'aquest formulari d'inscripció telemàtica, el mes de febrer, el registre es va crear informàticament al setembre-octubre, la tardor passada, es va posar en funcionament, per tant, a finals del 2015. No se n'ha fet una difusió especial fins ara, perquè érem conscients que calia aprovar el codi de conducta, el protocol d'actuació, ara sí que en farem més, però el mes de febrer, en aquest registre, fins i tot ha sortit a la premsa una vegada, hi havia inscrits 8 registres de grups d'interès. Hi havia 8. Bé, a dia d'avui n'hi ha 67, una setantena. Quina és la previsió? La previsió és que una vegada donem vigència, ja arrenqui el codi de conducta, sigui aplicable, com ha explicat la Gemma, això passarà quan el personal afectat pel codi de conducta signi i faci arribar les seves declaracions d'adhesió al codi de conducta, és a dir, en definitiva, el mes de juliol, quan això arrenqui, si tenim en compte el nombre de departaments existents, el nombre d'alts càrrecs i personal directiu en el sector públic d'aquests departaments, i que corporativament s'ha optat per subjectar els contactes, especialment l'agenda de reunions, aquest registre previ, com ha explicat molt bé la Gemma, el fet de que estiguin registrats o ho hagin sol·licitat o es comprometin a fer-ho, els tres supòsits que han comentat, quina és la previsió? La previsió és que d'aquests 67, d'aquestes desenes, passem a centenars i no gaire enllà, m'imagino que a milers de grups d'interès inscrits, especialment perquè, com ja he avançat, la definició legal de grup d'interès és més que ampla, és amplíssima. Avantatges, home, sí, a la que s'hagin inscrit una vegada, doncs ja n'hi haurà prou. Si feu la consulta a registre, veureu que a cada grup d'interès se li atribueix un identificador, un número únic, l'identificador únic, i aquest identificador és el que, amb la denominació del grup i la identificació i una breu referència, com ens expliquen ara, al contingut de la reunió, doncs és el que haurem de registrar a l'agenda. Nom i número que tingui assignat en el registre. La nostra responsabilitat, a la qual mirarem de fer front amb la màxima responsabilitat, serietat i garantia i voluntat d'ajuda a tothom, és garantir que el registre funcioni correctament, que els grups s'hi puguin inscriure fàcilment i que tots vosaltres el pugueu consultar amb rapidesa i sense cap mena de problema. I és per donar suport precisament als dubtes o als problemes que puguin sorgir que hem posat a la disposició de tots vosaltres aquesta adreça de correu i aquests telèfons de contacte que us ha comentat la gent. Fem ara, secretari, si et sembla, la segona intervenció i si ens quedés temps potser podríem fer una mica de dubtes que hi hagin ara mateix que potser ja se n'han generat. Gràcies.